Y véalo con atención, por favor, porque este hombre contó todo lo que esta gente había preparado. Y era verdad, vamos a verlo. Como quieras. Hi ha en aquests moments 31 àmbits d'actuació, 19 equips d'experts treballant-hi sota la coordinació de l'exvicepresident del Tribunal Constitucional, senyor Carles Vidé Crisiment, i hi ha 141 mesures específiques. Tenim àmbit de sanitat, àmbit d'ensenyament, àmbit de justícia, àmbit de comunicacions, àmbit d'estructures ferroviàries, àmbit de carreteres, però és que també hi ha una partida pressupostària de gairebé 400 milions d'euros, que no us diré en quins epígrafs en concret estan dels pressupostos, perquè estan degudament com clar, destinats a la celebració del referèndum i a tenir absolutament preparades les 19 estructures d'estat. Tenim ja tot el software, que val molts diners. En aquest moment, el govern de la Generalitat de Catalunya té totes les vostres dades fiscals. En aquest moment tenim totes les vostres dades tributàries. I això serveix pel cens electoral i serveix per tantes i tantes altres coses, de tots fitxats. Tots. Això és legal? Doncs no. Perquè això està protegit per la llei de bases de protecció de bases de dades del govern espanyol. No us diré com ho hem aconseguit, perquè ho hem aconseguit de manera absolutament il·legal. I un jutge no pot parlar de com estan les coses i normalment. Arriba un dia en què ven que rebre una carta. Una carta signada al govern de la Generalitat que ho dirà. Li informo que el següent impost que vens li recordem la seva obligació de pagar, perquè ja hi haurà la llei i sempre la pròpia trobada, de pagar per les finances del govern de la Generalitat. Quan un català, com el senyor Bonet de Freixenet, per exemple, vagi al banc i digui, vinc a pagar l'impost, l'IVA, el de societats, el de la renta, però, que jo soc molt espanyol, que els diners, sobretot, que vagin a la gent espanyola, l'empleat que tingui darrere el taulell li hagi de contestar, mire, senyor Bonet, me sabe muy mal, però és que el sistema no lo permite. Pagareu més? Segurament sí, a la Nova Catalunya. Pagareu més impostos. El nou estat no s'escaparà ningú. D'entrada, quan acabem de néixer com està, passar a ser del 14, per cert, Espanya se'n va al 21, suposo que ho sé. Quan acabem de néixer, clar, se'n va al 21. Passar a ser el 14, a ser el número 8, no em negareu que fa petjor. Perquè la intenció ser la Noruega o la Dinamarca del Sud. Les grans empreses amb infraestructura, sobretot alemanyes i franceses, començaran a invertir milions i milions d'euros. Catalunya passarà del 14,6-14,7% de taxa d'atur a un 11,3. Si el mes de juny juliol anem al Baix Llobregat i a tots aquests que estan, que n'hi ha molts, i deciden, oh, és que ni pensió, no sé què, dius, escolti, i per escrit, vostè cobrarà, quant cobra ara? 641? Em passa a cobrar 1.000. I no cobra la lletera, I aquests números han sigut validats, i això no ho podíem dir fins fa molt poc, per tres organismes internacionals. Primer, organisme internacional. El Deutsche Bank alemany. Hi ha un estat que no és europeu, i per tant sobre el que Espanya no pot exercir cap control, és més, les relacions bilaterals no són especialment bones, que ja ens ha dit que ens farà davant. En aquest moment us puc dir que tenim compromès la paraula de 31 estats. També hem de tenir perfectament delimitat, perquè és un treball de camp molt exhaustiu, quants d'aquests 800 jutges s'han anat al seu estat. I això vol dir, sectors d'hisenda, garantia, etcètera, fiscals, etcètera. Sabem, en molts tribunals, qui serà que serà el ministre de Guerra. Sabem perfectament qui comparteix els somnis i els ideals dels que estem, de la majoria, m'imagino, dels que estem en aquesta sala. I sabem perfectament per la vostra habilitat quina persona absolutament preparada a nivell jurídic, honesta, treballadora, ocuparà la plaça de cada un d'aquests funcionaris de l'estat que s'ha quedat. Aquests funcionaris de l'estat que es volen quedar en el nou estat, valgui la redundància, el primer requisit és un compromís ferm i seriós
amb els valors, amb els principis i amb la legalitat del nou estat. Se'ls donarà un termini, amb aquests són aproximadament uns 300 i pico, se'ls donarà un termini de 3 mesos perquè prenguin la decisió de si es volen quedar o si es volen anar. I en el cas que es vulguin quedar, en el cas que es vulguin quedar, hauran de passar uns filtres. Filtre número 1. Hauran d'acreditar un nivell mínim de nivell C de català. Segon filtre, haurà de tenir un informe favorable de la... Encara no li hem posat el títol exacte, però hi ha com una comissió d'avaluació, que no podem tenir gent, que es quedi aquí de quinta columnista. Quan es envien totes les seves sentències interlocutòries adoptant mesures cautelars suspenent tot això, i això arribarà abril, maig, juny de l'any que ve, ja no reconeixerem el Tribunal Constitucional. Tot això que farem, està d'acord amb la legalitat espanyola? No, i em sembla que no cal que us expliqui per què. Si malgrat tot perdem el referèndum, si el perdem, i tornarem. Bueno, que conviene recordar que esto estaba en marcha y sigue, y sigue, y sigue en marcha. En fin.